de les eleccions nord-americanes, sinó que és una efemèride també de 10 anys, Pere. Exacte, perquè avui fa 10 anys del primer desnonament que va evitar la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, una organització que en aquell moment era gairebé desconeguda del tot, però que es presentava així en societat. Així comencen les revolucions. I és la revolució pacífica de les persones que ajuden els altres ciutadans que estan en problemes greus. Notificat. Era a la Bisbal del Penedès, on van aconseguir aturar la comitiva judicial acompanyada dels Mossos d'Esquadra que volia executar el desnonament del Lluís, un home separat i pare d'un fill de 9 anys. Aquell dia l'oposició dels activistes va permetre que el desnonament s'ajornés durant un mes. D'acord? I llavors... 10 anys després hem pogut parlar amb el Lluís, que continua vivint a aquesta mateixa casa de la Bisbal, però encara sota l'amenaça del desnonament. En aquesta dècada, la PA s'ha convertit en un actor amb presència arreu d'Espanya i ha fet popular el seu lema. El Sí se puede i les samarretes verdes van ser l'emblema de l'entitat que s'ha enfrontat a centenars de desnonaments, tot i ser una entitat molt descentralitzada amb agrupacions locals en centenars de poblacions. El seu rostre, almenys aquells primers anys, va ser el d'Ada Colau, que 10 anys després és ara alcaldessa de la ciutat de Barcelona. Rápido para evaluar esos 100 casos mejor. En paral·lel, la PA va portar les seves reivindicacions també a la política, al Congrés dels Diputats. El 2013 van presentar una iniciativa legislativa popular amb el suport de més d'1 milió de firmes per reformar la llei hipotecària. La majoria absoluta del Partit Popular la va tombar. Ada Colau i altres activistes de la PA van acabar expulsats de la tribuna del Congrés. Va ser la imatge del dia. Feia només una setmana que Colau havia tingut al mateix Congrés aquest enfrontament. El sistema hipotecario español no es tan malo. Al revés, yo creo que cumple sobradamente con los estándares comparables de otros sistemas europeos y en algunos casos los mejora. Decir eso cuando hay personas que se están quitando la vida como consecuencia de esta criminal ley, les aseguro que no le he tirado un zapato a este señor porque creía que era importante quedarme aquí para decirles lo que les estoy diciendo. Pero este señor es un criminal y como tal deberían ustedes tratarle. La llei hipotecària es va acabar reformant a finals de 2018. Aquest és un dels llegats que deixa aquesta dècada de mobilització de la PA i 10 anys després d'aquell primer desnonament aturat en volem parlar amb Juanjo Ramón, que és el portaveu de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca a nivell estatal. Bon dia. Hola, bon dia. Com recorda aquell primer desnonament avui fa 10 anys a la Bisbal del Penedès? Realment amb una emoció increïble perquè es va fer possible el que ens deien que era impossible, que era aturar un desnonament en porta. Ens estaven massacrant amb un discurs totalment criminal i en aquells moments es va començar a demostrar el que sí se puede. Les primeres mobilitzacions com aquesta de la plataforma, vinculades als primers intents de desnonament que van aturar, deurien agafar molt per sorpresa fins i tot els mateixos agents que anaven a executar aquests desnonaments, no? Sí, clar, agafaven sorpresa a tothom, a la banca, que era la que desnonava en aquells moments, a la comitiva judicial, però tot i així eren desnonaments molt massificats per part de la PA i activistes defensant les portes, però eren bastant més pacífics del que estan resultant a dia d'avui, que estan veient càrregues policials cada dia per donar a la gent a la seva casa. Quina explicació hi posa que en aquell moment fossin més pacífics? En el cas de la Bisbal del Penedès tenim les imatges, les van gravar els companys del programa Latituds, van tenir un diàleg d'uns minuts a la porta de la casa i van marxar. Sí, suposo que la mateixa sorpresa és el que va provocar aquella retirada ràpida. Amb els anys, malgrat tot, s'ha demostrat que el problema no ha disminuït, ha augmentat. Estem en un moment, sobretot ara, ja ho heu comentat fa una estona, i això també ha fet que, igual que la PA ha creat estratègies, ha sabut defensar i la gent s'ha empoderat, els dolents també han sabut reforçar les seves eines per poder seguir desnonant a la gent. La problemàtica de l'accés a l'habitatge és evident que continua a l'ordre del dia 10 anys després, però en què ha canviat? Continua la situació sent exactament la mateixa que fa 10 anys o en què ha evolucionat? Exactament la mateixa no és perquè fa 10 anys estàvem parlant d'un problema exclusivament hipotecari i ara actualment des de fa ja uns quants anys estem parlant tant d'hipoteques com de lloguers. Ara actualment el 70% dels desnonaments són per impagament de lloguer i això fa que el problema
augmenti, perquè així com un procés d'execució hipotecària és molt llarg i poden passar molts anys abans no ho solucionis, tens temps de sobre que tens per empoderar-te i defensar-te i arribar a un bon final, en un cas de lloguer el desnonament és imminent, és el que més no pagues, el més que et fot al carrer i no dona pràcticament temps a reaccionar. Llavors, això sí que podríem estar evitant amb les lleis que tenim ara, sobretot a Catalunya, amb la 24/2015 i els posteriors decrets que estan pensats i van sortir fa 5 anys precisament per responsabilitzar els grans tenidors i a la banca a fer aquest oferiment de lloguer social com a mesura per frenar el desnonament. O sigui, no pot haver-hi una hora de desnonament si abans no s'ha fet aquest oferiment. Això no està passant. O sigui, primer sobre el procés judicial i després és quan, a base d'insistir, es fa l'oferta, però estem utilitzant les lleis al revés. I pel mateix temps, aquest petit marge que comentaven abans, que els jutges no tenien, potser no tindran marge per algunes coses, però les brimos i tot això que estem veient que fan els Mossos surt dels jutjats, no surt de la propietat. No és la propietat qui demana aquestes mobilitzacions policials. Per tant, el marge el movem com ens interessa. De fet, ara ho comentava vostè, aconseguir habitatges socials per les famílies desnonades ha estat una reivindicació històrica de la PA, podríem dir, des del minut zero. Poc temps després n'arribaria una altra d'important i que no és gens fàcil, la condonació del deute. És a dir, que quan un banc es queda un pis, la família quedi neta de deutes. Un dels primers a aconseguir-ho va ser en Matías González de Barcelona, un cas molt mediàtic de fa pràcticament 10 anys. Un equip dels matins de TV3 s'ha retrobat amb ell. En Matías treballa com a conserge en una comunitat de veïns de Sarrià i viu en un pis de lloguer social a la Pau. Ara és feliç, però fa 10 anys la seva vida era molt més complicada. Llevo 2 años parado, desde que me quedé parado pues no podía pagar. Y como era autónomo, no tenía derecho al paro. Me he tirado 7 meses sin cobrar nada de ninguna parte, de ningún sitio. Pues no tienes derecho ni a venir. Aquestes són imatges de fa gairebé 10 anys del primer intent per desnonar-lo d'un pis que tenia a Sant Andreu. La mobilització de la plataforma d'afectats per la hipoteca va aconseguir aturar-ho. S'ha parado. Gràcies a que érem tanta gent hem aconseguit aturar aquest desnonament. Igualment hi ha el problema de les administracions públiques. El Matías havia anat a serveis socials a l'oficina d'habitatge i en tots els casos s'han desentès del seu cas. Pero quería quitarme el piso y dejarme una deuda de 132.000 euros. Y yo le dije que de eso nada, que yo tenía hipotecado mi piso, no mi vida. Després de 4 llançaments va perdre el pis, però per primera vegada a Barcelona va aconseguir que li condonessin el deute. Aquí tengo la documentación de que me han condonat la deuda. Aprofitant que som molta gent, podem fer cadena humana i ajudem a treure les coses del pis. Si yo no conozco a la paz, yo no sé dónde estaría ahora. A mí me estaría criando malvas o recogiendo cartones. En Matías continua molt vinculat a la PA. Se empoderen, que miren, porque los bancos, no es que el banco es igual, hay que pelear contra ellos, hay que conseguirlo, y se consigue, pero peleando. Si están en el sofá llorando, no se consigue nada. Juanjo Ramon, portaveu de la PA, el Matías ho va aconseguir, aquesta condonació del deute. Ara és més senzill que en aquell moment fa 10 anys? No, no és més senzill. De fet, no hi ha res que obligui a la banca a fer aquestes condonacions. No vam aconseguir la regulació de la llei hipotecària com volíem en el 2013 i la situació continua igual. O sigui, s'aconsegueix per a base de venir a les plataformes amb el suport de la gent, la lluita, i es pot aconseguir barallant, però no hi ha una normativa que ho obligui i la banca per si mateixa no ho fa perquè el que li interessa és quedar-se al teu habitatge, quedar-se amb el deute per seguir cobrant. Abans ho comentàvem amb el magistrat, avui s'espera un nou decret de la Generalitat que reguli les hipoteques i sobretot el que eviti els desnonaments de les famílies més vulnerables. Què és el que n'esperen? Home, esperem... O sigui, realment l'anunci de la gent tampoc hem pogut accedir a la lletra petita, però també demanaríem que no venguessin fum perquè la Generalitat no té capacitat per aturar els desnonaments. Això és una competència totalment del govern estatal. D'aquí la pressió que estem fent des de la PA des del mes de març, exigint un decret stop desahucios a tot l'Estat per aturar aquesta sanguilla que veiem i que la Generalitat ja fa anys que té eines per aturar desnonaments. I el que s'ha de fer és forçar a aplicar-les, és posar les sancions als grans propietaris que no faran l'oferiment de lloguer social. És tot el que vincula la 24/2015 i el decret 17/2020. Aquestes són les eines que tenim, són les que s'han de potenciar i tot el que no sigui això serà mateix, la Generalitat no té competències per aturar desnonaments
més que obligar a complir les eines que tenim. Veurem què és el que dona de si. Juanjo Ramon, en tot cas, 10 anys després, gràcies per atendre'ns al portaveu de la PA, perquè volíem commemorar els 10 anys d'aquest primer desnonament aturat, en aquest cas, a la Bisbal del Penedès. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Puc fer un matís abans de despedir-me? Ha de ser qüestió de segons, eh? Sí, segons. El que és una aberració és que considerem que és normal que hi hagi 1.200 desnonaments a Barcelona en 6 setmanes. No podem normalitzar aquesta cosa perquè no té nom. Efectivament, la dada que ahir feia pública Lucía Martín, la regidora del RAM de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies, Juanjo. Res, bueno, ja. Calcular la PA que en aquests 10 anys ha aturat, segurament el compte exacte és impossible, però prop de 10.000 desnonaments a tot Espanya. És un exemple que un moviment que al final aconsegueix canvis legislatius, no? És a dir, que és una de les pressions que ha aconseguit canvis legislatius, avui amb un nou decret de la Generalitat que veurem quin és. Arturo Puente, Isabel García Pagán, fins la propera. Faig una pausa que